Muchísimas gracias, Chimo, por estar aquí con nosotros. Y para empezar, quería que nos hicieras una breve sinopsis de lo que los espectadores se van a encontrar si pinchan al enlace de vuestra obra Hamlet Canalla. El Hamlet Canalla es una función de teatro en la cual aquellos personajes que en el Hamlet de William Shakespeare no tienen molta paraula, no les han dejado hablar, pero dilo de alguna manera, en este Hamlet Canalla de Manuel Molins se expresen el actor, Ofelia, la mare, que no parla, l'espectre, que no parla tampoco molt, Horaci, el gran amigo de Hamlet, aquell que li diu les veritats, que tampoc s'expressen molt. Manuel Molins el que fa és un exercici per a reescriure com si fora el negatiu del positiu de Hamlet i els dona la paraula a aquests personatges. Això és bàsicament Hamlet Canalla fet per dos actors, que bé podrien ser dos actrius, que bé podrien ser actor i actriu, actriu i actor, perquè l'important és el que es diu, l'important és des de quin punt de vista està escrit el personatge de Hamlet i aquells actors i aquells personatges que l'envolten, val? I això és un exercici teatral que varen fer jo mateix en el paper de Hamlet i Josep Manuel Casany en tots els altres papers, que feia un treball immens. Vale, genial. Ese Hamlet que nos queréis mostrar es un Hamlet distinto, no es el héroe que estamos acostumbrados a ver, sino que entramos en una dimensión más humana, más compleja y con más contradicciones, ¿verdad? Exacte. Jo encara no sé, després d'haver-lo fet i d'haver-lo fet durant molt de temps, tota la profunditat del personatge de Hamlet. És a dir, si per alguna cosa és un gran personatge, és perquè és inabastable. És l'adolescent reprimit, és l'adolescent punyetero, és l'adult que es fa passar per adolescent per aconseguir una sèrie de coses, és un malcriat, és un psicòpata, ja no un adolescent, sinó un xiquet de 6 anys, inabastable i absolutament incontrolable. És un psicòpata assassí, és només un psicòpata com a joc. Tot això és Hamlet. I, a més d'això, té moments de lucidesa absoluta en la qual s'expressa d'una manera que dius, ah, ahir està parlant una persona adulta, racional, i està desenvolupant tot un discurs que és comprensible absolutament per tot el que li està passant. I és que a Hamlet li estan passant coses. Li maten el pare, sospita que l'oncle que s'ha casat amb sa mare és l'assassí, se li apareix un fantasma, vull dir, li passen tantes coses que també té una mica de raó, no? Dir, escolta, les coses que me passen no són normals. Tot això és Hamlet. I moltes més coses que estan per descobrir. Per això és un personatge tan gran. ¿Cómo fue el proceso creativo, el proceso de creación para poner esta obra en pie? Mira, va ser una experiència quasi mística. Perquè jo feia molts anys que estava fora de València, que estava treballant a París, i tornava a la meva casa, que és el Teatre Micalet, que junt amb Pilar i amb Joan vàrem fundar, i junt a Josep Manel Casany hem fet tantes i tantes, i havíem fet tantes i tantes funcions diferents. Llavors, després de quasi 10 o 11 anys que vaig estar fora, tornava a casa. Amb un text d'un autor valencià que damunt havia sigut professor meu ja en l'Escola d'Art Dramàtic, un magnífic professor i un magnífic dramaturg com Manuel Molins. Amb un text que, quan el llegies per primera vegada, no era evident que allò es podia portar d'una manera tranquil·la a l'escenari. Era complicat, hi havia molt de text, els personatges eren molt complicats de fer, de vegades no tenies llocs on agafar-te que foren evidents, era una funció llarga, i de tota aquesta màgia de juntar-nos Joan com a director, Josep Manel i jo mateix com a actors que ens tornàvem a retrobar, i de Pilar, que és l'alma mater de tot el projecte Micalet, de tot això, i fent uns assajos molt intensos, amb moltes hores, equivocant-nos molt, sense saber el resultat final, perquè damunt l'aposta de Joan era no hi ha res a l'escenari, hi ha dos cadires, tres periòdics que s'utilitzen de vegades i estareu vosaltres sols i damunt estareu rodejats de gent per totes bandes.
y yo vos abandone, es un dir perquè no es va abandonar mai, però vos us abandone al mig de l'escenari i allí estareu durant, no sé, una hora 35, una hora 40, dos actors parlant. I això dius, mare de Déu, senyor, no? El perill que comporta tot això. Però es va crear una mística en els assajos que crec que després es va veure en el resultat i amb la gent. La sorpresa va ser la gent, no? La gent quan veia això que en principi pots dir, ostres, és molt llarg, no? És molt, pot arribar a ser pesat. La cara d'emoció de la gent després de veure una hora i mitja dos tios batallant damunt de l'escenari, volia dir que la mística que s'havia creat en els assajos havíem aconseguit un poc transmetre-la sobre l'escenari. Muy bien, suponemos que evidentemente habrá mucha comedia dentro de esta función, ¿verdad? Sí, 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 sí. Evidentment, ese personatge mig boig que representa el Hamlet, a qui ningú, ni la mare, ni l'actor, ni ningú, acaba d'entendre, té un punt de comèdia. I té el punt de comèdia de veure un mig foll, no? Un boig en escena fent coses que de vegades esclata el riure en el públic, evidentment, perquè són coses que te trauen de la teua pròpia comoditat com a actor, no? Veure com és capaç de manipular el seu amic Horaci fins a extrems sexuals per tal d'aconseguir allò que vol, produeix una comèdia evident. I això també ho té. Té una profunditat, però al mateix moment la bogeria que esclata en l'escenari, i això crec que és la mà també del director, de Joan Peris, aconseguir que aquesta bogeria esclate quasi sense límit, fa que estem parlant també d'una comèdia. Muy interesante. ¿Por qué Hamlet Canalla hoy? ¿Cuál es el valor añadido que tiene dentro de nuestro contexto actual? Com veureu vosaltres, com veureu el públic, quan us connecteu, veureu que hi ha un senyor que representa Hamlet, però que és un actor, que va vestit amb un pantaló curt, com jo vaig ara, no?, en estiu, tot de negre, amb unes botes militars en algun moment, i que representa eixa declaració d'intencions ja d'entrada en el públic, el primer monòleg de 8 minuts en vers que ja explica tot allò que va fer. Quan nosaltres ens vam enfrontar al Hamlet Canalla, i això es veu en la posada en escena mitjançant uns debats en unes televisions que apareixen, el que veiem és que hi havia una traspolació directa a un moviment feixista, és a dir, Hamlet té molt de joven fascista, que diríem, no? De jove feixista. Hamlet té molt de totalitari, té molt d'autoritari, té molt de la rabieta de si no me fan cas els talla el cap perquè tinc el poder i perquè no pensem com jo. Mitjançant la por dels altres envers ell, intenta manipular a la gent. I això és el que estem veient al llarg de tota la vida. Això és la història de la humanitat. Per això és un personatge tan complex, però ara mateix ja és d'una força brutal. El que estem veient, l'intent de manipulació mitjançant els mitjans, mitjançant les persones, mitjançant els missatges polítics, mitjançant l'autoritarisme envers les dones, mitjançant aquest despotisme envers les dones, aquesta violència envers les dones i envers aquells que no pensen com nosaltres, aquest poder sobre la gent que alguns s'atorguen per tal de dominar les societats. Per això és el Hamlet, en el segle en què va ser escrit i ara mateix és un personatge que sempre hi ha que llegir. Ara mateix el Hamlet i el sufix canalla, no?, ja ho diu quasi tot. Compte amb els personatges que som com ell. Jo com a actor el tinc que defendre sobre l'escena. Ara, fora, em fa ràbia també les actituds que ell arriba a tindre envers els altres personatges, envers sa mare. És d'una crueltat absoluta. Muy bien, pues para terminar un poquito, ¿qué le podrías decir a los espectadores para, aparte de todo lo que hemos dicho ya, o brevemente una especie de cebo, como si estuviéramos en Sálvame, en Telecinco, y dijeran, tenéis que pulsar en este enlace porque si no, vais a perder esta maravilla? Tu mateix ho has dit, el Hamlet seria un personatge absolutament de Sálvame. Sálvame, totalmente absoluto. Perquè de vegades dius, no m'ho puc creure, la realitat supera sempre la ficció. Això és així, és un personatge de ficció, però és un personatge divertit, cruel, sàdic, adolescent, infantil, racional, assassí, ho té tot,
perquè pugueu disfrutar no només del personatge que jo interprete, sinó de la meravella d'interpretació, que ja ho dic, la meravella per la qual va estar nominat als MAGs com a millor actor, el meu company Josep Manel Cassany, que elabora 5 personatges meravellosos i absolutament una obra mestra de quin és l'art de la interpretació. A banda del propi fet teatral, la figura del Hamlet i el text de Manuel Molins. És una brutalitat d'obra. No sé si està bé que jo ho diga, però potser és l'obra que jo més he disfrutat damunt d'escena i la que més m'ha fet patir, sens dubte. Pues creo que con ese dato final no podemos dejar de ver esta obra maestra, además de 2 pesos pesados valencianos, con una compañía de renombre como el Teatre Micalet. Creo que están todos los ingredientes para que podamos pasar una muy buena noche viendo este espectáculo. Muchísimas gracias, Timo. Gracias a vosotros. Un beset. Un beso.